Bona nit. Sílvia Orriols mantindrà l'alcaldia de Ripoll. No hi ha hagut acord entre els partits de l'oposició per aplicar el cordó sanitari a Aliança Catalana. Té clar que la realitat en el discurs polític ha canviat i ha estat per empitjorar amb llenguatge gruixut, falsedats, mitges veritats i fins i tot dades manipulades. No poden denunciar la discriminació de la dona i permetre l'entrada d'una diputada que fa ostentació de la misogínia islàmica. El 81,8% de los hechos delictivos de 2023 en espacios públicos cometidos por extranjeros. Després de consultar amb experts, altres cambres i jurisprudència internacional, el Parlament està estudiant la possibilitat d'establir sancions amb rang de llei i amb més força jurídica a aquells diputats que depassin uns límits a través de mecanismes com la comissió del diputat. El respecte a la dignitat humana en aquests moments estan severament qüestionats. Allò més important del meu govern serà desplegar polítiques per desmuntar un a un, sistemàticament, metòdicament, els seus discursos d'odi. Fins i tot s'estan rumiant portar casos extrems als tribunals, tal com es fa a parlaments com el de Baden-Württemberg. La legislatura passada aquest augment de sancions no es va aprovar per la convocatòria electoral. Per tant, a hores d'ara, el Codi de Conducta Parlamentari només preveu sancions de fins a 12.000 euros pels incomplidors. Ja s'han investigat alguns casos, però fins ara no s'ha imposat cap sanció. A més, aquests discursos originen aldarulls amb altres partits que entren en la dinàmica de l'enfrontament. Catalunya no és racista, vostè sí. Perquè havia quedi que va. El diputat dels comuns que m'acaba de dir nazi. Li demano que retiri aquesta acusació perquè és una acusació greu. Junts s'ha apuntat al carro d'encarar-s'hi. Nosaltres aquest discurs el combatrem i el combatrem de manera directa. Fins ara Junts preferia ignorar i no contestar aquests discursos. Hola. La mesa del Parlament de Catalunya, conduïda pel processisme i per l'espanyolisme més recalcitrant, intenta reformar una cosa que s'anomena Comissió del Diputat, que venen a ser una espècie de drets i deures dels diputats en la cambra catalana. Per incloure-hi en aquest text, diguem-ne en aquesta reforma de la Comissió del Diputat, conceptes com el discurs d'odi, que ells determinaran què és el discurs d'odi o què no, i si el diputat senyala o aporta dades falses en el Parlament de Catalunya, doncs podrà ser multat, censurat, silenciada la seva veu. Mireu, les tiranies totalitàries, el feixisme, de fet, es construeix així, perquè no ataquen els diputats. No s'ataca la veu del diputat. El diputat és un representant del poble. No estan silenciant, multant, ni censurant la llibertat d'expressió i la ideologia, les paraules, els discursos del diputat. No. Estan censurant, estan multant, estan intentant coartar la llibertat democràtica dels votants d'aquell diputat o aquella diputada. Per tant, estan intentant transformar el que ja és una colònia sotmesa i subalterna de l'estat espanyol, com Catalunya, el Parlament de Catalunya, que està segrestat pel processisme i per l'espanyolisme, l'estan intentant convertir en una espècie de cambra totalitària, d'aprenent de dictador, on el que la gent voti, on el que la gent expressi que vol ser representada per segons quins discursos, per segons quines dades, per segons quines realitats que es viuen al carrer cada dia, l'estatu quo colonial, l'estatu quo mafiós d'aquest país, pugui assenyalar-lo com a discurs d'odi, com a dades falses. Quan el discurs d'odi permanent el tenen el govern espanyol, el govern de Catalunya i la resta de l'oposició contra la veritat, contra la realitat, i quan els mitjans de comunicació públics i concertats del país no deixen de mentir cada dia amb dades falses. No és el diputat el que pretenen silenciar, és a tu, i no ho permetrem. Una televisió pública sigui tan partidista és greu. Que aquesta televisió, a més, ens costi més de 330 milions d'euros anuals a tots els catalans ho fa encara una mica més greu. 20 mesos de mandat marcats per la polèmica, amb contradiccions, penjar la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament de Ripoll per evitar la inhabilitació. I, de seguida, ens trobem amb la primera mentida, directament al Telenotícies Vespre, mentint als seus espectadors. La reportera parlava de les promeses incomplertes de Sílvia Orriols, com, per exemple, tancar la mesquita de Ripoll. Recordem que l'ex-responsable de la mesquita de Ripoll va ser un dels responsables
responsables, dels instigadors dels atemptats terroristes islamistes que hi va haver a Catalunya, a Barcelona i a Cambrils l'estiu del 2017. Amb promeses incomplertes, tancar la mesquita de l'imam dels atemptats del 2017, un tancament frustrat perquè no en tenia la competència. Però, com ja hem comentat més d'una vegada en aquest canal, és una mentida recurrent, perquè Sílvia Orriols, i ho estem veient en pantalla, el seu programa electoral de Ripoll no parlava de tancar la mesquita, sinó d'iniciar els tràmits legals per tancar la mesquita. I és que l'Ajuntament, recordem, gairebé no té competències per poder tancar una mesquita, però sí que podia prometre iniciar els tràmits, cosa que va fer, ara sent diputada, presentant una moció, una proposta per tancar les mesquites en les que es predica el radicalisme i, recordem, PSC, Junts, Esquerra, Comuns i la CUP van votar en contra d'aquesta proposta. El que demanem avui és justícia per les víctimes. El que demanem avui és que s'alliberi Ripoll d'aquesta xacra, que aquells que van flirtejar amb el fonamentalisme i que van infravalorar la vida humana siguin definitivament derrotats i privats de l'altaveu que els permet adoctrinar en l'odi i la violència. L'Ajuntament de Ripoll no té competències per tancar la mesquita més enllà de l'incompliment de temes urbanístics. Hem revisat 1000 cops les llicències i projectes i, creguin-me, no és una fórmula vàlida. L'única manera de tancar la mesquita és en base al seu paper en el procés de radicalització dels atemptats de Barcelona i Cambrils. És al·legant raons de seguretat pública que indefectiblement hi són, les vulguin o no les vulguin veure. Catalunya té competències plenes pel que fa a les associacions i, per tant, instem el govern a il·legalitzar immediatament l'associació islàmica Nur. Alhora demanem als diputats d'aquesta cambra que votin favorablement a la nostra moció per reclamar el traspàs immediat de la competència que ens permeti, esgrimint raons de seguretat, procedir al tancament d'aquest centre de culte islàmic gestionat per aquesta associació. Fem tots plegats un cordó sanitari contra qui realment toca, contra qui ens considera a tots infidels i a qui es creu amb dret de repassar-nos la vida. Visca Ripoll i visca Catalunya! Al Telenotícies continuaven parlant de la moció de censura a Sílvia Orriols, que no va tirar endavant perquè Junts es va acabar fent enrere. Però també en projectes que han agradat. Una trentena de jubilats mengen cada dia aquest centre del Galliner per 5,5 € al menú. Aquest servei ja existia als afores de Ripoll i ara l'ha traslladat al centre de la població i a llista d'espera. Fa 2 anys Ripoll era una de les capitals de comarca més segures del país i ho continua sent, tot i que l'equip de govern ha vinculat sovint inseguretat amb immigració. És un poble que no passen molts fets delictius per sort i esperem que continuem així, però la policia estem molt amatents i treballem molt amb Mossos d'Esquadra. Sí, clar, si hi ha pocs delictes i si de 5 delictes passes a 3, ja has fet una rebaixa molt important. A Ripoll hi ha menys d'un 8% d'atur. Hi ha feina, sobretot a la metal·lúrgia, amb una de les indústries més importants del país. És veritat que amb aquest govern hem aconseguit el que no havíem aconseguit amb cap altre govern, que podia baixar les escombraries industrials i les escombraries en el comerç. I també és veritat que en altres coses ens hagués agradat que haguessin invertit més, per exemple, en l'escola d'oficis i no tant amb una cera. Però això ens hi trobem amb aquest govern i també ens hi hem trobat amb altres governs. I entrevisten diverses personalitats, podríem dir, d'aquesta localitat i entre elles ens trobem una petita entrevista, unes declaracions de l'Omar, que és la cara visible de l'Associació Marroquina del Ripollès. Aquí la immigració suposa el 14% dels prop d'11.000 habitants, 7 punts per sota de la mitjana catalana. Les traves per empadronar-se dilatant el temps d'espera al màxim permès ha molestat una part dels veïns. Tot i així, s'han donat d'alta més de 600 targetes sanitàries els 2 últims anys. El cens assenyalat sobretot per part de l'alcaldessa. Els titulars parlen per si sols. Jo crec que han hagut multes, persecució política. En un operatiu policial del passat desembre, l'Omar va ser identificat per la policia. Segons explicava el diari El Caso, se li va obrir un expedient d'expulsió perquè resulta que es troba en situació il·legal a Catalunya, segons explicava i avançava aquest mitjà de comunicació. Però és que, a més, en aquest operatiu policial que va acabar amb la identificació de l'Omar, resulta
que es va negar a parlar amb un agent de policia dona i va exigir parlar amb agents de policia que fossin homes. Així ho explicava el diari El Caso quan van informar sobre aquest incident que va tenir l'Omar amb els agents de policia. Ha hagut censura, el seu tarannà és molt inquisitorial. Però el currículum de l'Omar no acaba aquí, i és que és molt actiu a les xarxes socials i té un llarg historial d'insults. A Sílvia Orriols li ha dit que és una tarada mental, una boja, una Arreu d'Europa, quan hi ha mesquites implicades en processos de radicalització, són clausurades i les associacions islàmiques que estan vinculades a aquestes mesquites són il·legalitzades. Però aquí no ha passat això. A Ripoll, en comptes de castigar aquesta associació islàmica que va contractar un imam salafista i que va permetre crides a matar infidels dins el seu centre de culte, se'l premia amb una llicència d'obres perquè pugui obrir una mesquita encara més grossa i més moderna. I en aquest cas tinc l'honor d'haver estat l'única regidora de Ripoll que s'hi va oposar. Una oposició que tampoc em va sortir de franc perquè vaig acabar als jutjats denunciada per l'associació islàmica per delicte d'odi. Que finalment no ha prosperat aquesta denúncia. No, evidentment que no ha prosperat, i aquí voldria afegir-hi que és ben curiós que aquest president de l'associació islàmica, que no va veure mai odi en aquest imam que va contractar ell mateix i que feia crides a la jihad, em veigués en canvi en el meu missatge totalment pacífic.